Tot a punt al Bernabéu perquè comenci el partit. Posa la pilota en joc. El Barça remou Gerard Piqué des de l'eix de la defensa. El Bernabéu que ha xiulat, com no es podia esperar d'altra manera. El primer moviment de pilota del conjunt català. Ara serveix per mitjà de Vidal. Recupera Sergio Ramos pel Madrid. Ho fa també Messi pel Barça. Obre cap a Xavi. Xavi a la frontal. El xut de Xavi, que obliga la primera intervenció a Iker Casillas. La pilota a peus de l'alemany Metzelder. Juga amb Cannavaro. L'italià alça el cap, busca la pilota llarga cap a Robben. Amb ella Vidal. Continua l'holandès. Robben i Vidal. Robben que juga amb l'As Diarra. La pilota per Sergio Ramos. Busca la centrada, el cop de cap. Ha marcat Higuaín als 13 minuts i mig. Minut patíric pel Barça. I que amb aquest gol torna a ser el màxim realitzador del Madrid en aquest campionat de Lliga. La baixa amb el pit a Vidal. Henry al seu costat Messi. Toca en curt Henry per l'argentí. Assisteix cap a Henry dintre l'àrea. La remata. Quina picada més maca. Messi, Henry, Messi. El francès cap a dins. És l'empat del Barça. Ha empatat Thierry Henry. Quina picada més maca del Messi. 5 minuts després que Higuaín avancés al Madrid. Henry, que se li dona bé. Juga al Bernabéu. Dèiem que ja sabia que és marcar en aquest camp. Ho va fer amb l'Arsenal. Ho va fer també amb el Barça, tot i que en un partit de mal record la temporada passada, en aquell 4-1 de la vergonya. Però ara, al minut 17, 4 després, no ha arribat ni a 5, que Higuaín avancés al Madrid. Ha aprofitat la passada magistral de Leo Messi. Molt bé, una passada fantàstica d'Iker Casillas, que ha hagut de recollir la pilota de l'interior de la seva xarxa. El Barça que es va acostant al seu patró futbolístic, a l'estil que li ha permès ser líder tota la temporada. Henry! I tarja. Quan ja s'endinsava l'àrea. Xavi indica jugada, alça la mà, i va al de Terrassa. Penja Xavi, el cop de cap! Gol! Gol de Puyol! Gol de Pulli! Que es treu el braçal de capità, que ensenya les 4 barres, els hi fa un petó i acaba de fer el gol que capgira el marcador. Minut 20, el Barça que havia començat perdent ja guanya al Santiago Bernabéu. El gol de Puyol, amb celebració de capità inclosa, traient-se el braçal, ensenyant al cel de Madrid les 4 barres. La pilota per Robben, davant d'ella Vidal. Robben se'n surt, juga amb Gonzalo Higuaín a la frontal. Marcat per Xavi, se'n surt Higuaín, juga amb Robben. La rematada de Robben, Valdés. Però allí tenen que treure la pilota, no es pot passar una pilota allí. Segona vedada defensiva del Barça. La primera dada del gol, en aquesta ha aparegut Valdés contra una pilota dintre l'àrea. Higuaín! Oi, quina sort han tingut ara. Molt bé, Valdés, molt bé. Ha estat trobant la pilota a sobre. Gago. Molt bé, Alves, segueix! Alves, surt el Barça al contraatac, 3-3, continua Alves. Alves canvia cap a Messi, la rematada i Casillas! Xavi no l'atura, Cannavaro, tampoc després Gago. Sol! Messi amb Xavi. Xavi cap a Eto'o. Eto'o que prova el xut i Casillas ha de volar per enviar la pilota a córner. Touré. Molt bé. Edu Iniesta. Messi retalla, Messi continua, Messi cap a Iniesta dintre l'àrea, Iniesta cap a Messi, la roba... No! Tan bonic ho han fet. Ara la té Xavi, al seu davant Eto'o, Xavi me la posa per Messi, encara és viva però... Messi té al davant Cannavaro, penja Messi! A punt estan de fer un gol d'antologia Messi! Henry buscarà la centrada del francès, no, la torna cap a Messi, en curt per Xavi. Xavi, Messi a la frontal, Messi, el xut de Messi, fora! Llàstima, la dreta, llàstima.
Zelder amb les dies. Se'n va Messi, pot sentenciar. Messi, gol! Messi, gol! El tercer, no havia marcat mai Messi al Bernabéu, li faltava fer-ho, abans l'ha tingut, i ara ha sentenciat. Bé, no es pot dir encara, no? És d'hora per parlar de sentències, però 1-3 és ja una senyora distància al marcador del Bernabéu, que no n'hi queda cap altre que empipar-se amb els jugadors del Barça, perquè s'han anat a celebrar el gol molt a prop de la posició dels aficionats més radicals del Madrid. Doncs serà Alves, I va el brasiler, pica Alves! Obliga Casillas a treure-la! Ben a prop del pal. I encara en l'ha afegit. Novament Henry per Iniesta, tocat Xavi. Quin triangle entre els tres petits. Xavi, Iniesta i Messi. El ball que no s'acaba, Déu-n'hi-do ara el que ha fet Iniesta. Iniesta a la frontal, pica Iniesta, fora! Molt bé, llàstima. Picarà Arjen Robben. I va l'holandès, penja Robben. I és gol, i és fora de joc, De Sergio Ramos. Són de les jugades que es poden fer els gols, així d'aquesta manera. Una falta que no era, de falta en contra de l'Iniesta. Dos gols calcats els que havia fet el Madrid al Barça. També Sergio Ramos aquí estava tot sol, lliure de marca. Pressiona ara el Bernabéu. Quina llàstima no haver fet el quart. Ara la passada per Henry. Per damunt, gol! Pot ser gol! Henry, el quart del Barça, el segon del seu compte particular. Quan el Madrid es tornava a sentir viu en el partit, ara ho celebra tot l'equip del Barça, alçant els braços. Els 500 encara no aficionats blaugranes, que són a la raconada més alta del Bernabéu. Ha fet el segon Henry, trencant el fora de joc, rematant per col·locar-la com canten Serrat, camí de la glòria. Ha arribat el segon del compte particular d'Henry, el quart del Barça al Bernabéu. Picarà la falta Xavi just davant la posició de Pep Guardiola. Primera visita de Guardiola com a tècnic al Bernabéu. Camí de la primera victòria. La pilota per Messi. Gol de Messi. El cinquè. El Barça n'ha fet 5 al Bernabéu. El Barça n'ha tornat a fer 5 al Bernabéu. El Barça n'ha fet 5 al Bernabéu. Messi ha fet el segon. Culminant una jugada magnífica. Un teva meva a la frontal de l'àrea. S'hi ha endinsat Messi. Tornem a veure el gol. L'assistència de Xavi. La pilota per Messi pel pal curt. Quan Casillas s'havia començat a moure, esperant la rematada creuada, Messi ha fet el cinquè, el número màgic. Recupera Xavi. Piqué, que ja s'anima a pujar i tot. Messi, cap a Eto'o. Mira el Piqué! Eto'o dintre l'àrea, fa la centrada, remata el Piqué, llàstima, encara és viva, Piqué. Gol! Gerard Piqué! Piqué ha fet el sisè! Piqué! Molt bé! Ensenya la samarreta, que és la seva, la que porta el cor, la del Barça, la que porta posada. Acaba de fer el sisè, Gerard Piqué. D'ell parlàvem. I ell acaba de fer aquest sisè gol del Barça al Bernabéu. 2-6. Ara sí que cal buscar a les hemeroteques, als arxius, els fulls de dades per veure quan és que va ser l'última vegada que el Barça va acabar fent 6 gols a un Bernabéu. Vaja que va acabar fent. Espera, que no s'ha acabat, que el Bernabéu es comença a buidar. Ara sí, veiem gent que comença a enfilar. S'ha acabat! Valdés, s'acaba el partit, s'ha acabat, el Barça ha guanyat per 2.
6 al Santiago